Pongámonos en contexto. El proceso de Menorca se inicia en 1989. ¿Se han dado cuenta de que prácticamente ni existía la palabra desarrollo sostenible? El concepte de protecció de la natura en aquell moment es va viure com una oportunitat. Recordo que en Tirso un dia em va dir: ara que ho entenc bé, això de la reserva de biosfera no va només d'ecologia, va d'economia. No podíem continuar amb la inèrcia de la destrucció i de la depredació del territori. La declaració va ser un reconeixement del que teníem i aquesta declaració a la vegada també va ser un repte de futur, no? Ara, després de 25 anys, crec que estem en el moment de convertir els desitjos que tenim tots en realitats. La reserva de biosfera se situa al final del 80, és un moment molt particular, però hi ha raons. Una és perquè hi havia un moment de desenvolupisme. S'estava construint molt, estava urbanitzant molt Menorca, hi havia una preocupació sobre el futur de la illa, sobre el tema de planificació territorial. El detonant principal és sempre l'estat d'emergència, diguéssim, que vivíem en aquells anys. No hi havia una pressió extraordinària sobre el territori. Jo diria que un estat caòtic, diguéssim, de tramitació de projectes d'urbanització molt destructius. Tota una gamma d'ecosistemes naturals, de paisatges valuosos. Menorca no tenia cap tipus de planificació i cap als anys 70 el que tenim damunt la taula és un desastre, és una catàstrofe. Un pla provincial que permet fer de tot. La indústria turística l'any 89 estava en un moment incipient. Havia començat ja, diguéssim, l'època, diguem-ne, moderna de la història del turisme. Època moderna que comença claríssimament amb la inauguració del nou aeroport de Menorca a començaments dels 70. Però encara no s'havia produït aquesta proliferació d'edificacions. Però sí que es veuen ja les amenaces reals, perquè hi ha projectes dissenyats, dibuixats, d'urbanitzacions a Trabaluja, a Cala Mitjana, a Macarella, vull dir, eren projectes ja damunt la taula dels ajuntaments, no? I llavors allà és quan es crea la consciència de que realment podria ser que tots aquests espais s'urbanitzassin i s'urbanitzassin d'una manera absolutament descontrolada i no desitjable. A Menorca, quan hi ha una certa amenaça sobre el territori, sobre la conservació, de sempre s'han produït reaccions per evitar aquestes amenaces, per a conservar la illa. I això ens ve d'abans de la reserva de biosfera i continua després de la reserva de biosfera. Llavors, la reserva de biosfera no és només l'administració, no és només el Consell Insular ni l'Ajuntament. La reserva de biosfera és també la seva societat. Tot això era possible perquè la mobilització ciutadana ja era potent. La societat menorquina, a finals dels anys 80, estava mobilitzada en contra de grans projectes turístics que no tenien aturador. Jo recordo totes aquestes manifestacions, sobretot amb molta emoció i amb molta esperança, perquè va ser un moviment social, ciutadà, espontani, se podria dir, respondre un poc davant l'amenaça de que mos urbanitzassin tot el que eren aquests espais, aquestes platges i aquestes zones tan estimades per tots els menorquins. Llavors va venir aquesta inspiració investigant un poc les alternatives que la UNESCO plantejava a l'hora d'encarar models de desenvolupament que no fossin destructius, per dir-ho de manera resumida, no? Sense estar pensant en declaracions de reserves ni res. Això és una conseqüència de tot el procés, no? Es va fer una jornada sobre conservació i desenvolupament, no? Que era posar en contraposició aquests dos conceptes que d'alguna forma són la clau de la qüestió, no? La conservació del patrimoni, bàsicament natural, però no només, i el desenvolupament econòmic, el benestar econòmic.
És un fet que el turisme és la pedra angular de l'economia de Menorca. Constatar que fent no ens ha de fer perdre de vista que no volen deixar mai de banda la diversificació econòmica, que és clau. Les platges de Menorca són conegudes i reconegudes, però avui, per sort, Menorca és també cultura, patrimoni, gastronomia, un espai privilegiat per l'esport. Quan parlem d'una reserva de biosfera, realment parlem d'un model de desenvolupament. I això és una cosa que poca gent té clara. Perquè la relació directa que fem quan sentim parlar de reserva de biosfera és la relació directa amb la natura o amb la conservació del medi ambient. I clar, Menorca, quan reflexionam fa anys ja en els pilars que sustenten el nostre model de desenvolupament i la nostra reserva de biosfera, ens donem compte que l'economia, el benestar social, el turisme o la cultura tenen el mateix nivell d'importància que la conservació del medi ambient.